barris luxosos hi viu la gent encopetada, distingida i esnob. I els seus habitants practiquen l'hípica. Les senyores se senten protectores dels animals caríssims. I alguns marits, una mica boires, protegeixen aquestes papallones, també caríssimes, que voleien per certes zones privilegiades de la ciutat. El jovent de casa bona, per allò de tenir una carrera, estudia dret. En l'alta burgesia catalana, cal remarcar la distinció d'en Felip Bertran i Güell. La bonomia del Mateu dels Ferros, el paladar refinat del banquer Jové, el caràcter obert d'en Pepe Valls i Taverner, i la presència encantadora de les dames de la High Life barcelonina. Però, a pocs quilòmetres més enllà, hi regna la commovedora misèria del Somorrostro. Però l'autèntica escultura barcelonina no és estàtica, és bellugadissa, feta de noies que munten a cavall, que es dediquen a l'ensenyança, que són addictes al moviment. D'altres són rebessudes. N'hi ha de tocadores. I moltes de ben tocades. Algunes pidolen. Moltíssimes fan la carrera. Hi ha qui porta el pendó. I n'hi ha que pendonegen pel seguit. També algunes pinten. Però quan es casen, ja no pinten res. Parlant de pintura, Barcelona, en els seus vessants clàssics i moderns, és representada per artistes de la talla d'un Grau Sala, de pinzellada jove i optimista. D'un Pere Pruna, amb influències postimpressionistes. D'un Mallol Suazo, de traç vigorós, si bé no exempt de delicadesa. D'un Joan Serra, amb escomesa i força impulsiva. D'un mestre Escabanes, hereu de la més prestigiosa escola d'escenografia catalana. D'un polifacètic i arrauxat Vilacases. La processó, que obre el mestre de cerimònies, lluint un perrucot empolvat. Prossegueix amb els escolanets tímids i devots, amb les mans com demanant perdó de no sé què. I el tàlem, portat pels més humils de la ciutat. Abans envoltat pels macers de l'Ajuntament. I així, la interminable curva d'exhibicionistes, de capellans dòcils i amics dels que manen. De la processó, anem al teatre, on hi tenen la mà trencada, actors com en Capri. Com l'arxidramàtic Ulloa, com l'Adolf Marsillach, inquiet i renovador. Barcelona la nuit ens brinda personatges polifacètics, com el simpàtic Màrius Cabré, el trempadíssim Aladi,
la xamosa Mari Sant Pere. La vella Dorita, que ara ja és vella de veritat. I l'Alícia Tomàs, excitant com el pebre. Quan hi ha gana, la gent va de pressa. Una virtut de les models és que no són mai cap model de virtut. Ja s'inicia el destapament de les vergonyes i de les carns agressives. La model de camp vestida va d'allò que se'n diu molt ben vestida. Els abrics de pells, a preus mòdics i assequibles, cobreixen els cossos de les dames modestes. I parlant de cossos, el de la noblesa catalana fa patxoca i inspira respecte. A la part alta de Sarrià hi viu com un rei el vell marquès de Sentmenat, duc de Sant'Angelo i, a més, rival discret de Praxísteles. Els cavalls del baró de Viver són una institució a la Barcelona aristocràtica. I el comte de Godó fa goig a les processons. Tallen el bacallà, millor dit, el salmó, la marquesa del Rif, el comte de Gara i el vescomte de Güell. Ah, i una sèrie de comteses estorinades i distingides, rosses com la de Torroella, embarretades com la de Reus, serioses com la de Gara, i empolvades, carregades de pedres i escotades generosament com la de la Cambra. Però la que dona el to és la princesa Diana Polizzo de Romania, esbojarrada, enjullada fins a les orelles i clissant amb uns ulls de peix passat. I deixant-nos de títols, de pergamins i de patums, rendim homenatge a les velles glòries de la ciutat comtal. En el Teatre del Liceu encara hi ressonen les veus meravelloses del gran tenor Hipòlit Lázaro, de la soprano Mercè Capcir, de l'exime baríton, Marco Redondo, en altres aspectes l'advocat i jurista Pissunyer, el popular Samitier,